Aquesta setmana es posen en marxa les obres de reparació dels murs de l'endegament de la Riera del Palau i del Torrent de Vallparadís. Es tracta d'una reconstrucció dels danys produïts en els murs de la Riera pels aiguats del 2012 i 2013. Des d'aleshores, l'actuació s'ha reclamat des de l'Ajuntament i ara l'executarà l'Agència Catalana de l'Aigua. Es calcula que en un termini de 4 mesos i per un import d'uns 600.000 euros. Des de l'alçada dels jutjats fins a la seva confluència amb la Riera de les Arenes, arran de les riuades de l'any 1962, l'estat dels murs està molt malmès per l'erosió. Les obres a la Riera del Palau abastaran un tram de 70 metres, ubicat just aigües amunt del gual de Can Guitar, al marge del dret de la Riera. La llera té tendència a baixar de cota pel fet que arriben menys sediments que no pas els que se n'emporten les aigües. És per això que els nous murs es construiran amb uns fonaments més profunds i, per altra banda, es disposarà una protecció d'escullera. Alhora, es reconstruirà el talús de transició existent entre el propi gual i els nous murs mitjançant un mur d'escullera formigonada. D'altra banda, les obres previstes al torrent de Vallparadís abastaran un tram de 90 metres des de la travessera ubicada just abans de la confluència amb la Riera del Palau fins a la següent travessera aigües amunt. Es construiran uns nous murs d'endegament mitjançant escullera formigonada i també revestirà tota la base de la llera amb escullera. Per poder dur a terme aquestes actuacions, a partir de divendres, dia 4, es tallarà la circulació de persones i vehicles pel camí que transcorre pel marge esquerre del torrent, el camí vell de Terrassa-Rubí.